ajudar el pacient amb una malaltia crònica a adquirir els recursos necessaris per a integrar-la en la seva vida d'una manera òptima. És l'objectiu d'esta sessió sobre educació terapèutica en diabetis que organitza l'Hospital General de València i a la que acudixen professionals d'infermeria de diferents departaments de la província. Els canvis respecte del consum d'hidrats de carboni o els nous fàrmacs centren part de la sessió. La ciència evoluciona i a vegades els professionals evolucionem menys que la ciència. Llavors sí que és important eh, fer aquesta modificació. En el cas de la gent que se punxa insulina, hem passat d'insulines regulars, d'insulines que tenen un perfil d'absorció que no respon a l'absorció dels de hidratos de carbono a insulines que tenen aquest perfil, que són totes les ultraràpides. A més d'actualitzar coneixements sobre la diabetis, es tracta també d'oferir ferramentes didàctiques per a que els infermers les puguen utilitzar, com per exemple aquests mapes gràfics que recullen les nocions bàsiques que cal explicar al pacient. Com que és visual, permet que eh, treballem. Com que és grupal, permet compartir experiències. Doncs, en aquest sentit, és una eina molt important. En la nostra professió com a Enfermers, sempre la recollida d'informació, l'observació, l'escoltar, són eines que ha de prendre en la formació bàsica. Per als professionals d'infermeria es tracta d'una magnífica oportunitat per actualitzar coneixements. Els pacients solen fer moltes preguntes, aleshores tot el que hem estat així parlant ens pues, ve molt bé perquè ens reforça. A vegades estàs treballant en un altre lloc Y te quedes un poquito despenchado. Entonces, eh, tornar a replegar una travega. Lo que, lo que se va avanzando en, en todo el tema de la educación sanitaria o la educación terapéutica en este caso, pensé que es importante. Y de la teoría a la práctica, Amparo Muñoz también realiza formación esta Mateis avesprada a Pacientes diabéticos al Mateis Hospital General. Al igual que a los Profesionales de Enfermería, con los usuarios también se trata de eliminar mites y adquirir buenas prácticas. Información que se necesita se necesita bastante la diabetes es, es complicada de, de, de llevar y de controlar porque incluso con, con las mismas rutinas y los mismos eh, hay altibajos que no te explicas cómo ni cómo, pero bueno, estamos recibiendo ahora bastante información y estamos más enterados de, de lo que es. El sí. Hospital General de Valencia porta en actividades como esta desde FAINS y en el cas de talleres para profesionales se repiten de manera trimestral.